L'internament entre 3 i 6 mesos en comunitats terapèutiques és el recurs més utilitzat per aconseguir deixar l'addicció a les drogues quan el consum s'ha convertit en un aspecte central de la persona. A centres com aquest s'hi arriba quan l'individu ja no ho pot aconseguir tot sol. No és un orgullo ser addicto, ni mucho menos, pero sí que és un orgull dar un paso adelante y yo creo que es cierta valentía de venir aquí, enfrentarte a tus problemas de verdad e intentar resolverlo. Tenemos una memoria selectiva, recordamos solo lo que queremos y lo bueno de las drogas. Entonces nos acordamos de la fase de enamoramiento, uh -huh. no de la fase destructiva. Per primera vegada s'ha fet públic un estudi que ha analitzat l'eficàcia a mig i llarg termini d'aquestes teràpies després de fer el seguiment d'un centenar de persones. La meitat dels drogodependents no han tornat a provar les drogues o l'alcohol al cap de 5 anys i un de cada 3 es manté abstinent al cap de 10 anys. Pot semblar una dada baixa, però el problema de l'addicció és una malaltia crònica i, i recidivant. No? O sigui, és freqüent que cursi amb recaigudes i aconseguir un 30 i escaig de per cent de persones que no han tornat a recaure em sembla una dada molt positiva. No? Persones que s'han rehabilitat visiten de tant en tant el centre per aportar les seves experiències. Jo no podia parar. No podia parar. Vaig estar dos anys sense poder parar. Em van ensenyar a parar aquí quan vaig ingressar i a conèixer molt bé a mi mateixa. És que quan consumeixes no ets tu. Ets una mentirosa, manipuladora... si sí, T'ajuda molt a conèixer a l'estat aquí, saber les teves pors, els... què porta a consumir, quines coses a la vida t'han passat que t'han portat a consumir. Jo nunca he llegat a estar tanto tiempo a estèmio. Lo máximo que había estado fueron 10 días y porque estaba hospitalizado. Pero no se puede bajar la guardia, no puedes ponerte en situaciones de riesgo. Y, y sobre todo eso, de mantenerlo y, tener, y ocuparte mucho el tiempo. A Catalunya hi ha una vintena de comunitats terapèutiques concertades que tenen cada any un miler de pacients. El temps d'espera és d'uns 3 mesos.